us anirem a explicar com podeu descarregar en format MP4 un vídeo de YouTube amb la finalitat de poder-lo visualitzar dins de la plataforma de Second Life. Accedirem a un blog que conté el post que farem servir, l'adreça del qual és http://blog.unigimp.net/descargar-youtube-en-mp4, com podeu veure aquí. Un cop accedim a aquest blog, anirem baixant per la diferent informació que ens dona i ens centrarem en aquest botó de favorit, aquest bookmarklet. Col·locarem el ratolí sobre d'ell, clicarem i el desplaçarem fins a la nostra barra de favorits. Com podem veure, ens haurà afegit un botó que diu Get YouTube Video. A continuació, anirem a la pàgina de YouTube, on tindrem el vídeo que hem localitzat i que ens interessa reproduir dins de Second Life. D'aquesta pàgina ens centrarem a la part dreta on hi ha la informació per compartir i per accedir al vídeo. A continuació, veureu que si ara cliquem el botó de Get YouTube Video, ens afegeix un enllaç Download as MP4. Si col·loquem el ratolí sobre l'enllaç i pulsem el botó dret, ens apareix un menú on tenim l'opció de copiar l'enllaç d'aquesta descàrrega. Copiarem l'enllaç. A continuació, accedirem a la plataforma Second Life, com tenim ara, i si tenim drets de propietari de l'espai, podrem accedir a l'administració del mateix clicant sobre l'enllaç que trobarem a la part superior. Un cop en el menú d'administració, clicarem la pestanya Multimèdia i en la URL, clicant el botó 7, ens permetrà des d'aquí apretar Ctrl+V per afegir l'adreça que prèviament havíem copiat. Li diem OK i ja podem tancar l'administració. A continuació, a la part inferior, clicarem la reproducció del vídeo. I cal esperar que en pocs segons, com ara estem veient, aquest vídeo començarà a reproduir-se en format MP4, ja que el format Flash del YouTube no es pot visualitzar directament. Fins aquí aquest videotutorial, esperem que sigui del vostre interès.